que ho passa. Nosaltres intentem és que cada vegada els nens coneixen més el rugbi, es puguen integrar, és un nen que és un esport que es poden integrar qualsevol nen, el més baixet, el més gran, o sigui, tothom té un puesto aquí per jugar. Fem penya amb els amics i juguem a rugbi i ens ho passem bé, molt bé. Sí, bastant, que fem partits, que juguem, fem, entrenem, és bastant divertit. ¡Iago, está, Iago! Dentro, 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 es nuestra. ¡Atrás!